Ràdio Ciutat de Badalona. Comença la nostra tertúlia. Saludem avui a la Maria Antònia Carbó. Molt bon dia. Bon dia, amics i amigues. A la Maria Antònia Carbó, bon dia. Bon dia, amics i amigues. Oh. Bon dia, amics i amigues. Tus ojos tienen un tono distinto al gris de la niebla y al verde del mar. Jo estic contenta d'aquestes músiques, Carles, perquè totes les nostres amigues que ens estan escoltant són les músiques dels seus temps. Ah. Això fa que en un moment donat et recordis, és que... Per què us parella per un telèfon que no funciona? No, ella, és que no... No, ella, es deixa estar, ella. Pues di ella, di d'allò, és la pura veritat. Que sou dos bàndols. Ja he vingut, és igual el telèfon. Ja he vingut jo. Maria Antònia, t'has... Calla. Quan truquen, estan totes dues. Qui l'agafa, qui no l'agafa, qui l'agafa. Home, i ara per què la vull deixar així? Tot recordant, l'Antònia és el nom de l'homenatge a la Maria Antònia Carbó, que tindrà lloc aquest diumenge al Teatre del Círcul. No podia ser un altre lloc, perquè aquest és el seu teatre, on ha estat lligada des dels anys 60 i lligada també estretament a Ràdio Ciutat de Badalona. Ara estem escoltant aquests àudios on arrencava somriures a través del programa Coses de Casa, dirigit i presentat per en Carles Tornero. A més, recentment hem sabut que Badalona li dedicarà una plaça a la Teta, com la coneixíem també els més propers. Fa un any ja de la seva mort, i en parlem amb l'organitzador d'aquest acte, Antoni Fortesa, també excompany d'aquesta casa. Què tal, Toni, com estàs? Hola, molt bona tarda. Un plaer escoltar-te. I també avui tenim a l'altra banda del telèfon la filla de la Maria Antònia Carbó, l'Esther Fernández. Molt bon dia, Esther. Hola, bon dia, reina. Toni, com serà aquest acte? Què heu preparat? Doncs mira, el que volíem fer amb aquest acte, sobretot, era... a l'Antònia, parlar d'ella i sobretot que l'Antònia fos una mica el pal de paller d'una trobada entre tota la gent que se l'havia estimat tant, sigui en el círcul o sigui fora del círcul, una manera de trobar-nos i de compartir-la i de viure-la. I llavors el que vam voler fer era, per nosaltres, el seu pas a la dramàtica és clau per la vida nostra, diguéssim, i per la vida de la dramàtica. Llavors vam voler fer com un petit recorregut on, a través de diferents obres de teatre, escenes d'obres en què ella havia participat, poder parlar d'ella. O sigui, era una excusa per poder viure-la una altra vegada dalt de l'escenari. És un acte obert, aquest? Cal reservar plaça per això? Sí, es pot... ara no sé quantes places queden. Sí que és veritat que l'acabem obrir, la possibilitat d'entrar es va omplir, perquè era una persona que és... si dic que és molt estimada, em quedo curt. I de seguida es va omplir, però jo diria que encara queden alguns espais. És molt fàcil entrar a la web del circul.cat, en allà mateix ja vas enllaçant els links fins a aconseguir les entrades. Esther, com veieu i viviu la família, sobretot a aquest homenatge que preparen al Círcul? Perquè imagino que tenint aquest lligam tan estret la teva mare, la Maria Antònia, amb la dramàtica, tu des de ben petita deus haver anat corretejant per aquella sala de teatre, no? Tan emblemàtica de la ciutat. La família ho viu amb emoció i molts nervis. Jo, més que créixer en el círcul, bé, formo part de la dramàtica. El que passa que ara fa uns quants anys que, bueno, doncs per una sèrie de raons, doncs no faig teatre, però jo he crescut en el círcul perquè he fet teatre en el círcul. I nosaltres ho vivim amb això, amb nervis i amb molta emoció, perquè la ferida està molt oberta encara, però estem contents, estem molt contents i molt agraïts. Toni, crec que repassareu diverses facetes de la Carbó, així la coneixem, també, la d'actriu, la de la iaia, ara l'escoltàvem al Coses de Casa de Ràdio Ciutat de Badalona. Hi haurà vídeos de gent propera? No sé si estic posant una mica la pota o ja es pot avançar una miqueta al que ens trobarem. Una miqueta, el que volíem era sobretot això, que al ser punt de trobada volíem que fos, no ho vam parlar amb l'Esther també, no volíem que fos un espai, volíem que fos un espai emocionant, sobretot emocionant, d'emocionant d'emoció, que si això ens portava a riure, que ens portés a riure, que si això ens portava a plorar, que ens portés a plorar, que si això ens porta a abraçar-nos, que ens porti a abraçar-nos, que ens porti el que sigui, perquè ella era una persona que traspuava emoció, que traspuava alegria. Llavors el que volíem era jugar això. No volíem
que fos una cosa densa o molt lacrimògena, perquè, com deia l'Ester, és veritat, de fet, ens ho vàrem plantejar també. Ostres, fa un any nosaltres encara la sentim molt a dins, la vivim molt a dins, i llavors plantejar de fer un acte com aquest era de dir, escolta'm, som capaços de tornar-la a veure d'alguna manera? Bueno, doncs llavors un cop vam optar per sí, per fer-ho, i demanant permís, evidentment, a la família, la idea era aquesta, sobretot, trobar, sí que hi haurà vídeos, sí que veurem cosetes, veurem fotografies, però volem veure coses, volem sortir d'allà amb el cor obert una miqueta, saps? Que per poder dir, mira, tot això encara ho tenim, encara ho portem a dintre. Em fa l'efecte, per com parleu, que ja hi entrareu, una mica amb el cor obert, no, Esther? Sí, totalment. La veritat és que a mi em costa molt encara escoltar la veu de la mare. Per això, ara, mentre us estava esperant, he pensat, això és un cop molt baix, a sentir-la de nou dient bon dia i totes aquestes coses. Jo crec que tots els meus companys tenen l'emoció, tenim l'emoció a flor de pell. És que estem amb els braços oberts, no, amb tot obert, és que és impressionant l'alegria i la tendresa i les ganes que tothom està posant per tirar aquest espectacle que està tan ben muntat i que està tan ben ideat. De fet, fa una estoneta que ens escolta, també per telèfon, i se suma a la conversa Antoni Fortesa, pare, amic i company en múltiples ocasions, d'escenari de la Maria Antònia Carbó. Toni, benvingut. Hola. Com recordes tu, com definiries la Maria Antònia Carbó i tots aquests anys que heu compartit dalt de l'escenari? És molt difícil. La definiria com una persona oberta a tothom, l'alegria a cada moment i això, vull dir que oberta a fer qualsevol cosa i disposada al que sigui, a col·laborar amb el que sigui i sempre de bon humor, sempre, perquè quan nosaltres estàvem de mala llufa, ella era la que tirava endavant i vinga, va, no passa res, vinga, va, som-hi. I nosaltres, fem un pantomàquet. Exacte, fem un pantomàquet, va, vinga. I llavors ella ho arreglava tot. I nosaltres sempre dient, collons, l'Antònia, hosti, nosaltres aquí amb una mala de llonces i ella va, anem a buscar-lo de Nadal, vinga, som-hi. Ai, Antònia, ara hem de pujar fins al segon pis? Va, vinga. I sempre t'arrossegava. O sigui que per la gent de teatre era això. Era el motor que ens arrencava per fer coses. Això del pa amb tomàquet és un bon llegat, és un bon remei a la malaltia. Sí, i tant. Recordes és una manera de... Ella el que volia és que tothom sempre estigués molt junt, que no hi haguessin aquests ni mals entesos, ni tal, vinga, va. No? I s'arreglava sempre amb una abraçada, pa amb tomàquet, abraçada, amb un... Vinga, ens hem de trobar tots. Quantes obres, Toni, creus que deveu haver arribat a compartir amb la Maria Antònia? No ho saps. No, moltes, perquè hem compartit obres, hem compartit concursos, hem compartit bolos, que i això no té comptabilitzar-ho, és impossible. Vull dir, jo diria que, no sé, potser 20, potser 15, potser 25 obres, de bolos, bueno, ja no comptem. Sí. Molts. Ara, a més, hem sabut que Badalona també li dedicarà una plaça. Què significa per la família, Esther, un reconeixement com aquest? Estarà ubicada entre els carrers de Santa Bàrbara, Sant Gonçal i Maragall i Coll i Pujol. Sí, no sé. Estem tan sorpresos, estem una miqueta aclaparats. En el fons, i no vull que soni malament, pensem que la mare s'ho mereixia, que la mare es mereixia, doncs això, un record etern, que en el cor ja hi serà, no? Però que la ciutat, per tot el que ha fet... Però si no hagués vingut, també estaríem igualment contents i satisfets. Però la notícia jo la vaig rebre pel Carles Tornero, que em va enviar un missatge, nosaltres no sabíem res, i la veritat és que estem aclaparats de contents, però, ostres... Mare meva, és que això és molt fort, no? Que un ajuntament hagi decidit, doncs això, recordar la teva mare, l'àvia, la teva dona, recordar-la i posar-li el nom en un carrer, és molt maco.
Imagino que vosaltres, Tonis, a Mesa, compartiu també aquesta il·lusió, eh? Sí, clar, sí, sí. Home, Kai, jo l'he viscut no tant com a amistat, jo l'he viscut com un referent. I per mi és obvi que és un referent en tots els aspectes de la meva vida en el teatre i en el círcul, perquè jo he estat temps exercint de president i el que deia abans el meu pare, qualsevol cosa que li demanaves et deia que sí. Per tant, qualsevol homenatge, referència, premi, per mi és un més que merescut. Per ells, per el meu pare o per l'Ester encara més, clar. Companys, ja hem arribat a les 11 del matí. Molt contents d'haver compartit amb vosaltres aquesta estoneta d'aquest matí de dimecres i que vagi molt bé i que sigui tot un èxit aquest homenatge a la Maria Antònia, més que merescut, com deia l'Ester, i també tots vosaltres. Gràcies a tots tres. Que vagi bé el dia. Moltes gràcies. Una abraçada. Adéu. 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 Ràdio Ciutat de Badalona.